Avui, milers de valencians i valencianes tenen una vida més fàcil a fa 3 anys gràcies a les polítiques del govern valencià. Avui, milers de valencians i valencianes iniciaran el curs escolar amb la gratuïtat dels llibres a través del programa Xarxa Llibres. 14.500 xiquets tindran plaça escolar en infantil de 2 a 3 anys sense tindre que pagar per això. Avui n'hi ha sanitat universal en aquesta comunitat. Avui la gent de sectors vulnerables com les persones majors, les persones que estan desocupades, que no tenen feina, les persones amb discapacitat, els xiquets i xiquetes en famílies empobrides no tenen que pagar els seus medicaments. Avui més de 4.000 joves han trobat la seva primera feina a través del programa Valem Jove. Avui les persones que estan en un centre de dia, en un centre ocupacional, no tenen que pagar copago per anar a atendre les seues necessitats per la seva situació de dependència. Avui n'hi ha 50.000 persones més en el sistema de dependència que han entrat en el sistema de dependència des de juliol de 2015 fins al dia d'avui. Més de 50.000 persones que estaven en llista d'espera quan arribàrem al govern. I tot això conforma un treball d'este govern que jo crec que és exemplar. Òbviament, també establirem les prioritats per al curs polític que queda i també estic convençuda que anem a establir les bases del pròxim govern del Botànic que eixirà de les pròximes eleccions. Este pacte del Botànic, que com dic ahir va renovar els seus vots i que ha funcionat i ha sigut tan positiu per a esta comunitat que eixia d'una època tenebrosa de corrupció, de mal govern, de retallades socials, de retallades econòmiques, de retallades cíviques i de drets, pues és una comunitat que està florint i que és un exemple per a altres territoris en Espanya.